Plàtan, pera, poma. Això són tots els colors. Sí. Aleshores, el teu nom és Croma. Sí, sí. Vaja, quin nom més bonic. Recorda, ho havíem parlat, Croma. Avui ens n'anem a una nova casa. No. Croma! Volia saber si has vist passar per així un camió roig. Si a mi no em costa anar a la costa. Doncs anem, peixet! Sí. Sí. A on?